Tenim amb nosaltres en Pep Barrientos, un coneixedor de la zona turística de Cala Millor, i des de fa molt d'any Pep dus el restaurant Sa Caleta amb una plantilla considerable de camarers que crec que se'n va a més de 20, no? Bon dia, Pep. Hola, bon dia. Sí, per damunt 20, 26 persones amb l'estiu i hi ha una mitja de personal de 15 a 20 persones, sí. Bueno, i com vol tu aquesta reapertura que se farà gradual a partir de dia 11, restaurant, terrasses, de com la teva, de la vora de la mà, grossa. Quina és la teva impressió de tot això? Com ho veus? Mira, jo crec que hi ha d'haver un punt d'inici, això estem d'acord tots. El que també estic d'acord que s'hauria de tenir és aquest punt d'inici ha d'anar acompanyat de les mesures de seguretat que realment haurien de tenir, tant per als treballadors com per als clients. Uh-huh. Aquestes mesures, pues ara pues estem un poc embuiats. Realment estem embuiats perquè són notícies que realment no tenen una base que realment se pugui sostenir. O sigui, estan xerrant d'un tema d'un 30% d'ocupació en terrasses, un 30% a la fase 1 o a la fase 2 dins interior, i tot això pues, jo crec que potser no està massa ben pensat o comentat en els professionals. Jo crec que el primer que han de tenir són protocols de distància i de seguretat i de ben fer les coses, més que un percentatge X, un 30, un 40, un 50, un 70%, potser un 70% no és segur. Jo el que vull dir és que s'hauria de cercar pues, unes mesures més lògiques d'una distància, que diuen un metro, dos metros, tres metros, doncs pues, tres metros, en base a cada un dels locals. O sigui, si només pot tenir dues taules, doncs pues, pot tenir dues taules. I, però si tens un local molt gros, jo en el meu cas, el local nostre és petit interiorment, doncs pues, quan t'hagi d'estar interiorment, pues, només podré tenir dues o tres taules, que no passa res. Tot això per tema de seguretat. Després, una altra cosa és el tema de, baix meu punt de vista, de la solvència que pugui tenir econòmicament el negoci en base en aquestes mesures que s'estan fent. O sigui, efectivament, molta gent no obrirà perquè els números no sortiran. Encara no sabem si els ERTEs ens deixaran agafar una o dues persones, tres, quatre, o t'obliguen a agafar 15. Això és una altra cosa que encara no... Hi ha incògnites i aquesta cosa pues, està així. Però bueno, és el mal, baix el meu punt de vista, és quan prenen decisions el mal de que tots estiguin d'acord. Pep, tu deies ara fa un poc, tu tens terrassa, vera, interiorment és més petit, una gran plantilla, però si aquests metros t'impedeixen tenir pocs clients, jo no sé si la rentabilitat d'obrir el negoci val la pena o no val la pena. No, efectivament, la rentabilitat està a baix mínim. A més, estem parlant de zones turístiques. Turístiques, que vol dir que han d'obrir els aeroports, han de poder entrar turistes. Nosaltres no vivim a Benidorm, no vivim a Torrevieja, no estem a Chiclana, no poden agafar de Sevilla un cotxe i anar-se'n a passar un parell de dies o un cap de setmana. Aquí, pues, el turisme molt bé d'Alemanya, d'Inglaterra i tal. Després, quan ells vulguin o els interessi econòmicament i per interessos seus, que deixin en els seus compatriotes es por a venir a les illes. Sí. No és massa factible.
tu ets un coneixedor del mercat britànic. Com ho veu? Perquè Anglaterra va un poquet més enrere que nosaltres. No ha hagut aquest confinament tan estricte fins ara, el darrer. Però com veus el mercat britànic? Aquesta societat que tu coneixes, la britànica, vendrà, no vendrà, tindrà poder adquisitiu per poder venir? Bueno, els britànics van inventar el turisme. Ho tenen dins la seva cultura, dins les seves venes. El turisme britànic vendrà. I crec que, efectivament, cercaran, s'hauran de fer ofertes, s'haurà de facilitar molt. Però jo també estic molt d'acord que quan puguin venir, venguin segurs, tant per ells com per nosaltres. I això té aquell impàs. De totes formes, jo crec que els britànics estan desitjant que diguin atzús de poder sortir i almenys aquest turisme estic segur que vendran. Els fixos de cada any, els que puguin venir, després econòmicament han fet una despesa darrerament de prioritzar la gelera, de prioritzar coses molt necessaris, o sigui, el tema de la necessitat ja ha passat igual, i a lo millor el poder adquisitiu i gent que ha hagut d'aturar de fer-hi feina, estan en unes condicions, però bueno, sempre tenen qualque raconet per venir de vacacions. Amb això podem estar tranquils quan estiguem en les mateixes condicions quietes. Tu xerraves abans de seguretat. L'altre dia en l'entrevista amb el conseller de Turisme també ens deia això de seguretat, però ningú sap quines mesures de seguretat s'han de prendre. No hi ha un protocol s'estableix en tot això, no? No és un problema això. No hauria d'estar un poc més avançat. Bé, tu mateix ho has dit, el tema de la rentabilitat. Un avió perquè sigui segur serà rentable, un aeroport perquè pugui segur tindran d'incrementar personal perquè les mesures siguin totalment correctes, tal, un local, un restaurant, per exemple, o una tenda o tal, haurà de tenir persones que puguin fiscalitzar un poc el tema de l'entrada i sortida dels clients en totes les mesures que això correspon. Aquesta rentabilitat marca pràcticament tot el tema. Si hi ha possibilitats de que la cosa vagi bé a pesar del cost, tot se solventarà en cada un dels àmbits. La veritat, Pep, és que aquí ho tenim un poc més difícil, perquè estem a una hora de l'aeroport. Un hotel que vulgui dur clients al seu establiment no podrà fer com abans, omplir els autocars. Vull dir, si necessitava un de ple, n'haurà de dur dos o tres. Ja se posarà difícil per l'hotel. Ara imagina per l'oferta complementària com vosaltres. Bé, això és un dit que sempre van dit dins l'hostaleria, no? Quan un hoteler se constipa, alerta l'oferta complementària. I ara l'hoteler no està constipat, l'hoteler està suï, o sigui, com estem nosaltres. Això ho diu pràcticament tot. Tu ets partidari d'aquest desconfinament que s'està produint ja, que ha fet l'executiu de Pedro Sánchez, que pràcticament a partir de dilluns es cau el vostre fins dia 11, però com veus aquestes mesures, tu? A cada un dels països, en base també, jo crec que mos ha passat un poc la cultura de proximitat que han tingut, a lo millor quan ha arribat la pandèmia van voler prendre mesures i això s'ha sabut ara, o sigui que realment quan se van donar les passes i passava lo d'Itàlia ja teníem el virus aquí, però bueno, tot això s'ha desmesurat un poc. Passes que s'estan donant, cada un dels països dona passes diferents. Jo crec que el que estan fent ara, crec que és l'única manera
A qualque manera s'ha de prendre, o sigui, qualque decisió s'ha de prendre, no pots estar en contra de totes les mesures que se prenen, qualque decisió s'ha de fer, tothom no estirà content, però hi ha passes molt necessaris que s'han de fer. I crec que cronològicament, si li fan cas a la gent que tenen, que jo crec que és un poc a lo millor s'erró que estan com fent, o sigui, a lo millor assessora't un poc més dels col·lectius que estàs obrint. M'entens el que te vull dir? O sigui, el tema d'hoteleria, de lo que és la restauració, de lo que és tot això, tot el que són les tendes, lo que és tot aquest àmbit de turisme, pues, que qualcú ho toqui en les mans. I el tema territorial és molt important. Nosaltres, jo sempre ho he dit, quan fan un conveni laboral, això no és Madrid. Això no és Barcelona, ni València, ni Sevilla. Nosaltres aquí sempre hem fet la feina de les formiguetes. I la feina de les formiguetes és fer explosivament 3 o 4 mesos a les braves per poder sobreviure durant tot l'any. Sempre ho hem fet bé. O sigui, no estem en el mateix lloc. O sigui, quan fan mesures d'aquestes, jo crec que també que hauria d'haver un poc d'assessorament en l'àmbit territorial. I crec que aquí, dins les illes, pues, el govern d'aquí pues, ha donat aquella passa i ha donat la cara lluitant, que això m'ha encantat, per lo que nosaltres realment havíem de mestre. Realment és així. Tu també has estat a Balda de Sant Cervera, coneixes la situació del poble, la vius, què t'apareix de l'actuació política local? Ha estat la correcta? Hauries fet altres coses? Pues jo, el tema de dur a terme el que és el confinament i les mesures que s'han pres, crec que lo correcte i lo general de pràcticament tots els ajuntaments que han fet les coses ben fetes. Les dates són les que són, o sigui, tenim molt pocs afectats del coronavirus i diu molt del municipi, de les persones que vivim en el municipi i diu molt dels que molt governen, perquè efectivament pues, han muntat sistemes de seguretat, protecció civil, veus que fan netes carrers. És difícil, eh? En tots els temes és difícil. I quan un governa, jo m'ha tocat una etapa i no és fàcil. I el va de fer de vegades es criticaró i no sé, jo em llevo el capell per la feina feta fins ara. Pep, el turisme nostre bàsicament es playa. No hi ha una normativa que hagi tret en Pedro Sánchez de bon mort digui que podem fer, que anirem a la playa, si haurem d'estar separats, a quina distància, fins horaris. Com se pot arreglar això de la playa? Perquè la playa realment és important per nosaltres, no? Sí. Jo crec que també, tornant a el que tu havies dit abans, el tema de que per jo és molt important, de la consciència que pugui tenir cada una de les persones a l'hora d'actuar. O sigui, el primer dia, quan van sortir els nins, que van sortir aquelles imatges, tots els al·lots i tal, ja el segon dia no van fer igual. Se van renyar, van sortir per la premsa, van dir això no se pot fer. Això fer passes enrere. I jo crec que amb això és un antes i un després. O sigui, en el tema de lo que m'ho ha passat, m'ho ha de servir de qualque cosa. I jo crec que és molt important cadascú ser conscient de que poden contaminar o poden tal i que s'han de tenir unes mesures, el millor en la cultura no, els nostres, que és molt d'abraçades i besos i tal, pues, mos haurem de durar un poc. Pep, tornant a la playa, l'altre dia penjaves tu un vídeo no sé, molt impactant, en el sentit de que era la playa petita, la caleta, tu començaves, travessaves el passeig i arribaves fins a la playa, però no se sentia una alma.
Allò pareixia Sí. un cementeri més que la primera línia de Cala Millor. Bueno, en primer lloc, clar que inclús vaig rebre una crítica perquè ho vaig posar a les redes socials i va dir, bueno, el que grava deveria d'estar en su casa. I, efectivament, jo estava a Camela, entre cometes, perquè va venir de la cervesa, perquè tenen un protocol per fer els tubos i les màquines i tal, diu, han de venir perquè si no quan obrin els locals mos trobarem tal. I estem que aquell home arreglava d'això, jo vaig sortir a la terrassa i vaig fer aquella gravació. Me vaig donar compte que no hi havia absolutament ningú, només se sentia la mà i poca cosa més. Això és el positiu que mos durant d'aquest confinament. Mireu serena que hi ha. O sigui, que potser ha estat un atac del planeta per demanar auxili. I mos ha passat això, m'entén? Perquè de vegades això també mos haurà de dur menys que feim en so medi ambient. Pep, tu has vist la galeta, la veu cada dia pràcticament, en condicions normals, i després del Glòria que tu i jo ens trobàrem allà, estava realment feta molt malbé i pràcticament inexistent, no? No hi havia platja, no hi havia arena, ni alga tan sols. Sí, això són capritxos de la naturalesa, les corrents marines, allà estem molt avesats, aquella platgeta molt d'anys, bueno, de sempre s'ha conegut com esclat de Salga, o la platja de Salga, allà els carros hi anaven a cercar les algues i per allò servia, o sigui, que això no és fruit de la casualitat, o sigui, no poden tenir una platja on no hi havia platja, no hi havia hagut mai platja, o sigui, lo que de vegades, i jo això sí que quan me va tocar, vaig dir que per favor no tocassin aquella platja, les algues és un bé necessari, i més a segon quines etapes de la temporada, i tal, però bueno, és un capritxo. Ja fa 3 o 4 anys podies caminar d'una platja a la platja gran, ara quasi quasi ja ho pot fer i això és així i després un dia vendrà una altra llevantada, el que sigui i s'endurà tal. Jo m'ho he contat, ara te contaré una anècdota perquè això en Pedro Marchant no sé si... però bueno, m'ho va Però contar una anècdota que quan venien al nord, que hi havia molta d'alga davant de Sabina, els camarers tenien unes forques i tiraven salga de Sabina cap a Saigo perquè la corrent se n'anàs salga se n'anassin cap a cada nau, cap en fora. I això t'estic xerrant de 50 o 60 anys, o sigui que és així. Pep, és obvi que si caminem per la platja de Cala Millor, ja ho he fet, no sé si tu ho has fet, tu, la caleta sí, perquè vaig veure el teu vídeo, No, no, jo no. però tant la caleta com l'altra part ha sortit molta d'arena a dins la platja. Vull dir, a lo millor si feien les coses bé, com ho veus? Se regenera això o no? Serena sempre està a la badia. És Serena, obvi. de vegades te fica dins aigua en l'estiu i camines 200 metres i l'aigua t'arriba en els turmells. Si Serena està dins la badia, això ho saben tots. No sé, si això és, deurien ser els tècnics que diguin, escolta, pues se pot treure d'allà amb un barco per a la mateixa arena d'allà, treure-la de fora. No com aquell pic que van endur l'arena de fons marí, no sé de on van venir, però hi havia mosques tot l'estiu, hi havia molta de cosa viva dins aquella arena i allò va ser un autèntic desastre. Això, Sí, van més tenir roca. O recorde. sigui, o que s'adugui l'arena que realment no faci mal, que sigui d'arena de cantera o que se vulguin rellenar segons quin lloc, el que va passar ara en So Glòria.
La banda aquella de cada nou, pues, a la banda on hi hagi moltes de roques que duguin arena aquí per tapar aquella roca. Jo no sé si estan tapades ara, jo no he arribat fins allà. Com veus, Pep, tu el futur dels negocis d'aquesta temporada? Hi haurà temporada, l'haurem acabada, no eixirà? No ho sé, és una incògnita. Jo crec que tots estem amb aquella incògnita, un desconeixement total d'aquest virus, un desconeixement total de com prendrà la cosa. Jo crec que aquí el futur està en l'entesa, pues jo que sé, propietaris, inquilinos, ajuntaments, imposts, per sobreviure aquest any. Jo crec que quan ja surtin vacunes i tal, pues tal. Però crec que mos haurà educat i aquesta educació mos ha de servir per fer les coses millor, el millor diferentment. Jo crec que mos haurem de reinventar, això és la paraula, reinventar pràcticament tots els negocis. I pues haurem de fer les coses diferentment i molt a poc. I jo crec que el futur, més mal que bé, perquè jo crec que mos queden per tornar a recuperar mos de 5 a 10 anys, segur. O sigui, nosaltres, per exemple, jo, el meu cas, ara fas enrere tot el que havia sanejat durant aquests darrers anys, pues tot se'n va a orris. I el que més desig és que el personal, els treballadors, els professionals d'aquest ofici, que no se quedin en cap de cantó. O sigui, jo, aquestes persones són les més importants que ara perquè puguin sobreviure, que puguin tenir les seves famílies i tal. I després hi ha un tipus de gent que són els que realment no tenen absolutament res i amb aquests sí que han de fer costat. Perquè quan aquests extrems arriben en aquesta magnitud, aquests els hi dona igual. Aquests, tu, jo, és que sigui. Quan tu no tens tal, faràs lo impossible perquè que teva no falti. I això és una cosa lògica i normal. Tu ets dels que pensen, per una altra banda, que això del coronavirus mos hauria de servir per cuidar i protegir un poc el medi ambient? Totalment. Està demostrat. Bueno, jo tenc la família que està a Liverpool, tenc una filla, la meva dona al final no va poder tornar en el moment quan volia tornar, que volien tornar totes dues, van aturar tots els vols i ha quedat allà. Però bueno, feia molt de Skype, mos tenim molt de contacte i tal, i basta veure les imatges, perquè nosaltres vivim molt a prop del moll de Liverpool, basta veure la claror de per de fora, l'ambient. Jo en Skype ja me'n compte la vida que hi ha, i la dona pues, i la filla pues, m'ho diuen, que se respira diferentment, no se sent renou, i costa que allà és un puesto on és ciutat. Molt bé, Pep. Quin, per acabar, ja, quin missatge donaries a la gent? Perquè hem de pensar que som un nucli turístic, on tenim, que tothom viu del turisme, on tenim molt d'ERTEs i ERTEs i coses d'aquestes que de moment cobren, però no sabrem fins quan, la gent no té feina, no podrà anar a fer feina, aquesta temporada no pinta massa bona. Què se li pot dir a aquesta gent que just tindrà per poder sobreviure? Bueno, jo crec que aquí hi ha d'haver una entesa a tots els àmbits extraordinari. O sigui, empreses, treballadors, governs, ajuntaments, tothom haurem de fer una pinya important perquè això pugui passar mínimament sense que puguin passar pena aquestes persones que estan més afectades i tots, pràcticament estem afectats tots.
però hi ha d'haver una gran entesa i el que espero i el que espero que en el cas de hotelers, oferta complementària i tal, que se comenci a cercar protocols per seure'ns, per veure realment què poden fer, els negocis que podran estar oberts, uns altres no podran obrir, perquè això està més clar que s'aigua, perquè no hi haurà clients ni per hotels ni per com uns altres anys, o sigui, tot això, no ho sé, jo crec que aquí hi ha d'haver unes persones que realment marquin pautes perquè tot l'altre sigui més bo de dur provisionalment. I aquesta entesa jo crec que ha d'anar en mans pues, d'ajuntaments, d'associacions hoteleres, de comerciants, de cercar pautes perquè aquest nou aquest de nou a l'etapa aquesta nova que m'ho ha tocat viure sigui el més suau i el més bona de dur pràcticament per totes les persones a pesar de lo que m'ho ha vengut. Molt bé, Pep, gràcies i t'he de demanar una darrera cosa perquè estem de l'entrevista hem sentit una música de fons molt guapa. Segueixes tu en els teus canaliets? Sí, sí, sí. No, no, els canaris la meva... de sempre. La meva vida... el dia que qualcú vulgui posar un canari, creu-me que va molt bé per el confinament, perquè jo passo les hores i no me passen, fas net damunt net. I disfrutes, és un animal molt agraït. També han d'estar bé, amb tots els animals i les persones. Però aquesta música de fondo és un pi d'aquí que cada any ve un rossinyol i mos visita i està 2 mesos per aquí, o 1 mes i pico, i ho tenim que mos canta i també mos alegra aquest confinament. Molt bé, moltes gràcies Pep per haver estat amb nosaltres i fins aviat i esperem que vagi tot bé. Sort! Gràcies i cuida vos tots.